Perfecte. Bé, pues, la diferència que tenim en aquest restaurant en comparació amb els altres és un poc l'experiència que els nostres comensals viuen des del moment que arriben a l'hotel fins que entren dins el restaurant, se'ls dona la benvinguda, se'ls dona una breu explicació de com consisteix el restaurant, en què se poden fer fixar un parell de consells perquè facin, diguéssim, la foto perfecta, sí, instagrameable. I també, molt bé, com tu has dit antes, pues, és també per allà on estem enfocats, a quin tipus de client, no? És a dir, no va d'edat per res del món, sinó va un poquet en les tendències que avui tenim, avui en dia, i com a hotel, que som el Mi Mallorca, és a dir, la marca Mi, el que venem un poquet és això, no? Una experiència per a aquella gent que segueix les tendències de darrera això hora, mateix. Que mira, li agrada la música, Matías, que som molt actius... Això mateix. Digues. Matías, clar, anem a posar-nos en situació. Ara tu, imagina que ets un client i estàs segut, et duen un plat, és a dir, unes postres, per exemple, què és el que s'hauria de fer? Perfecte. Anem a veure. Vale, perfecte. Pues mira, aquí tenim un clar exemple, sí, no? És a dir, ara jo seria un comensal aquí, me duen el postre, que meravellós postre, com podeu veure, pues, té moltíssim de color, no? És molt curiós, està molt ben aconseguit, no? I ara un poc entraríem, diguéssim, a voler fer la foto perfecta per pujar a Instagram i realment ser un poc, com se diu, cremar les redes socials, diguéssim, clar, no? Clar, clar, clar. És a dir, ara, doncs... Pues, fas la foto, i idò. I què podríem fer, per exemple? Doncs, pues, efectivament, o sigui, un poc va amb la preparació, no? Sí, sí, o sigui, no sí. Fer una foto i ja penjar-la. És a dir, tindríem una preparació, que això se'ls explica a la gent, tantes, no? Sí. I el que farien, diguéssim, pues, un parell de consellets, pues, per exemple, els plats amb els coberts han d'estar desalineats, no? És a dir, sí, no poden ser un ordre perfecte, no? Perquè ha de tenir un poc de vida, s'ha de tenir un poc de vida. Pues, per exemple, posaríem a lo millor el cobert per sí, aquí, no? O fins i tot de dins de la tassa. En plan, un altre consell que solen donar també és que la servilleta s'ha de veure, no? Per no deixar, diguéssim, la taula molt buida, no? Sempre hi ha d'haver un poquet de vida, diguéssim. Clar. Posaríem la servilleta, els coberts, com he dit antes, també un poquet així desalineat. Clar, clar, clar. És a dir, vosaltres li doneu consells per fer aquestes fotos, com unes classes express de com fer les fotos d'Instagram. Una pregunta personal en aquest cas. No vos preocupa de sobte sí, tenir tot el restaurant mirant el mòbil, no? Que sempre deim, ai, quan anem a un restaurant un ha de gaudir dels seus plats, no? I de sobte tot el restaurant sí, mirant el mòbil, això també per altra part, no? Per dir un poc l'altra cara de la moneda, no vos preocupa? Efectivament. Mos podria preocupar, però realment ja on estem enfocats i el que cercam d'ells és que entre ells mateixos, amb un mòbil a la mà, sí que es veurà, no? Però entre ells mateixos que se diverteixin i facin com una espècie de joc, no? És a dir, entre, no el típic d'ant, doncs, el que se diu sempre, no? Que tu vas a qualsevol lloc i veus la gent amb el mòbil tot el temps que ni interactuen entre ells mateixos, no? És a dir, el que cercam un poquet és això. Va, jo tenc el mòbil a la mà, però què puc fer en tot el que he demanat, què puc fer en la taula que tenc aquí? I clar, hi ha d'haver una interacció entre la gent, no? I dir, ah, no, doncs jo ara posaré això, jo ara tal. I amb els cambrers també, doncs, pues, els hi ajuda, no? I el que se cerca és això, és a dir, precisament el que s'intenta és que amb un mòbil, amb les darreres tecnologies, l'experiència sigui realment interpersonal, no? No que sigui aquesta experiència abstracta de que clar, jo estic amb el mòbil única i exclusivament, no? I realment d'aquí pues, ja no vull saber res més de la taula, no, no, no. És a dir, per res del món. I de fet s'està aconseguint que la gent riu, la gent xerra, no? I la veritat que està tenint molt d'èxit. Està clar, és el futur, un futur que es troba aquí, les noves tecnologies, molt presents en el sí, món real. Matías Mortarell, moltes gràcies per estar amb nosaltres avui als 5 dies. Perfecte, moltíssimes gràcies a vosaltres.